per desinfectar una ferida utilitzem el clàssic betadine o quin producte és més indicat? Això també m'agrada, aquesta pregunta, perquè també s'ha d'aclarir, no?, una mica. Perquè tenien diferents antisèptics. Tota la família d'antisèptics podria estar l'alcohol, de 70 graus, poden tindre l'aigua oxigenada, no? Poden tindre el betadine i poden tindre la clorexidina. Què podem parlar de cadascun d'ells? Doncs, veritat que quan ens posem alcohol sobre una ferida ens pica i ens crema? Per què? Perquè l'alcohol és corrosiu. Pica per la quantitat d'alcohol que té un 70%. O sigui que això no està beneficiant res a aquest teixit, que el que volem és que vagi creixent, que vagi les cèl·lules noves cicatritzant i tapant aquesta ferida. L'aigua oxigenada. L'aigua oxigenada, veritat que quan la posem en una ferida comença a fer una bullofes, una espumeta, no? Tot això, per què? Perquè és també corrosiu, igual que l'alcohol, i està cremant, noteu calor també, escalfor quan es posa l'aigua oxigenada, però l'efecte d'aquesta reacció química que té l'aigua oxigenada amb la ferida, el que fa també és cremar i provoca una lesió amb aquest nou teixit que vol tancar aquesta ferida. Després està el iodopovidona, que és un clàssic també. S'ha comprovat científicament que s'inactiva en contacte amb matèria orgànica. Què és la matèria orgànica? Doncs una ferida, no? S'ha utilitzat molt i se sigue utilitzant amb els quiròfans, per exemple. Per què? Perquè es posa en pell sana, perquè el que volem fer en un quiròfan és una part anatòmica, obrir-la per fer una intervenció, aleshores si s'utilitza una pell sana té molt sentit fer-lo servir, però quan tenim una ferida oberta s'ha comprovat que per efectivitat, i a més què passa també? Que es tenyeix de color la part que pintem, que la posem, aleshores no veiem si n'hi ha signes d'infecció, l'envelliment que pot donar com a característic quan es complica una lesió, que apareix infecció, aleshores és un dels antisèptics que tampoc comúment s'hauria de fer servir. I què farem aleshores? Doncs ens faltava comentar la clorexidina, La clorexidina, un producte que és transparent, que s'ha comprovat que actua en matèria orgànica, que el seu efecte a més és molt ràpid, en 30 segons, en 15-30 segons ja està fent la seva activitat, o sigui que és superràpid i a més sent transparent podem veure el llit de la ferida i podem controlar els signes d'infecció si pogués haver. O sigui que sempre al botiquí de casa hauríem de tindre la clorexidina, que si ens recordem tenim clorexidina en molts productes també a casa. Els col·lutoris per la boca per fer també a casa tenen clorexidina perquè s'ha comprovat que la clorexidina és un fantàstic antisèptic que no fa reaccions a les persones, que no té cap tipus d'al·lèrgia a les persones i que és super ben tolerat.